Rafa, estem totalment d'acord en aquesta moció que presentes, evidentment, però vull comentar que ja vas fer un al·legato a nivell de comerç local de proximitat quan digueren lo del 25 d'octubre, que és el dia del comerç local, i també vull recordar que el 30 de juliol del 2020 nosaltres ja s'adherirem al Pacte Verd Europeu. I un dels objectius que té el Pacte Verd Europeu és un sistema alimentari saludable per a les persones i per al planeta i garantir la seguretat alimentària davant del canvi climàtic i la pèrdua de diversitat, reduir la petjada ambiental, reforçar la resiliència del sistema alimentari i conduir cap a una transició en aquest sentit, que també és el que tu presentes. Com que ja estem adherits a aquest pacte verd, no podem adherir-se sense fer després polítiques i, per tant, estem en ello. M'agradaria recordar que en pandèmia ja se va fer una distribució de productes de quilòmetre zero a la gent més desafavorida o més afectada en aquest moment, que se van fer tallers i s'han fet ja tallers i se van a repetir segur de sobirania alimentària, què podem fer per a construir un món millor, que tenim en el canal YouTube i que encara se poden veure, o el d'agricultura ecològica a l'Horta Valenciana, que encara tenim ahir a la disponibilitat d'associacions, d'escoles. O, per exemple, com sabràs, s'acaba d'adjudicar el tema dels horts urbans, que no sols formen a la ciutadania, sinó que, a més, té la vessant d'infraestructura verda, que és molt interessant també per a la resiliència del canvi climàtic. O, per exemple, i de forma transversal, en els criteris que s'han introduït en la licitació, en l'adjudicació d'empreses de menjar a casa en serveis socials, també s'han introduït criteris de valoració en aquest sentit, que siguin productes de proximitat i saludables. O també, com sé, en les escoles, en les AMPEs, també s'han introduït aquests mateixos criteris per a fer la tria d'aquestes empreses que donen de menjar als xiquets. Entre altres coses, perquè també en la gran botiga s'hi van introduir els productes de proximitat i fins i tot produïts a Catarroja, o, per exemple, la campanya que s'està fent vinculada a residus, però que se li ha donat a molts dels comerços un segell en el que estan compromesos en el desperdici alimentari, per exemple, que podràs veure, o altres campanyes que, de fet, estem ara mateix en les escoles, que anem a fomentar el tema de l'alimentació a l'hora de l'esmorzar absolutament sana i saludable i, a més, ficant en valor que estos no produeixin desperdicis, sobretot a nivell de plàstic, a nivell de residus. O, per exemple, anem a explotar aquesta via molt bonica que tenim ací, que és que tenim CERAI, que és el Centro de Recursos d'Estudios Rurals i d'Agricultura Internacional que tenim ahir en l'Escola de Capatassos, en les quals estem ara mateix en contacte, o la Societat Espanyola d'Agricultura Ecològica, que també tenim la sort de tindre ací en el municipi de Catarroja. Per tant, jo crec que vull explicar que totes aquestes polítiques que estàs molt bé al·ludint, que estan en el Pacte de Milà, ja s'estan desenvolupant a Catarroja, perquè ja estàvem adherits al Pacte Verd Europeu i jo crec que s'havien de desenvolupar. Per tant, anem a donar suport a la moció perquè, a més, si s'adherim a aquest pacte, el qual haurem de fer el procés administratiu, haurem de tindre uns indicadors i haurem d'autoavaluar-se cada X temps per a veure com estem avançant en aquest tipus de polítiques. Amb la qual estic absolutament d'acord. Ens servirà per a mi, per a tots, i pas que esteu també ahí enfront, si arriba el moment que esteu governant. Amb la qual estic totalment d'acord.